Exràdio, programa de difusió. Una conversa entre l'artista Pep Vidal i la comissària Glòria Picazo. Bé, comencem, Pep Vidal, amb Hola. aquesta conversa, no? Podríem dir, una mica per compartir amb tothom, no? el nostre recorregut professional, no? Des de que un dia vaig començar a veure, no? Ho tinc molt present, no? Entrar a la capella de l'antic hospital i veure una peça raríssima, no? Un cub, allò pesat, que de seguida vaig començar a pensar com l'han traslladat aquí, aquest cub, no? Que crec que era un metre per un metre cúbic, no? Sí. I llavors de seguida vaig començar a pensar, uau, buit, però pesat, no? Transportar tot això, vull dir, va ser com el primer toc d'atenció, no? Sobre qui era Pep Vidal, no? I què estava fent, no? De fet, és de les més o menys primeres peces i jo normalment treballo amb la idea com de canvis infinitesimals, canvis molt petits que es produeixen i que no veiem fins que hi ha un canvi més gran. I en aquest cas era com pensar si es podria com aturar aquests canvis, no? És a dir, si hi hagués algun espai on no hi haguessin canvis, estigués com permanentment igual, no? I llavors vaig pensar erròniament que si en un espai no hi havia gairebé res, hi havia un buit, no? Doncs seria més fàcil que es mantingués com aquella singularitat, no? I després realment a nivell científic vaig veure que no era així, però el cub era una càpsula de buit i llavors estava tot recobert de diferents capes, de diferents materials aïllants, no? Llavors al final sí que veies un cub de ferro que pesava 800 i pico quilos, o sigui, el transport que ho deies, o sigui, va ser bastant complicat. I clar, al final a dins hi ha una càpsula de buit, no? És com una petita singularitat. A més, una càpsula de buit, justament amb aquest títol que té el podcast de mesurar com una forma de pensar el món, on realment tota la mesura, o sigui, jo havia fet tota la mesura, però alhora l'espectador que venia no podia saber cap d'aquestes mesures, perquè si ells o elles mesuressin alguna de tot allò, llavors ja no seria aïllat, no? I llavors hi havia aquesta contradicció. Clar, per mi el que va ser realment atractiu, no? Era pensar que era una peça tan sumament pesada, plena de buit, no? I a mi això a nivell conceptual em va com atrapar, no? I a partir d'aquí, doncs, molt poc temps després, perquè això era el 2013, el del cub, molt després, un any després, vaig començar a sentir d'algú que s'havia instal·lat, no? A Hangar, amb una cabana, no? La cabana no la vaig arribar a veure, però realment sí que vaig començar a lligar, no? D'on veníem d'aquell buit per mi absolut, no? Que era més com un concepte que quasi com una realitat, no? I la mateixa persona s'havia instal·lat a acabar la seva tesi doctoral a la cabana d'Hangar, no? Sí, de fet, jo no vaig ser conscient en aquell moment que el paral·lelisme que hi havia entre aquestes dues coses, diguéssim, perquè un era com un aïllament, el buit aquest, i l'altre va ser que jo em vaig aïllar en un cub, o sigui, a més la cabana tenia forma de cub totalment, i de fet encara la cabana està a dins d'Hangar, un altre espai, però es fa servir com a residència i això em sembla interessant, però i sí, efectivament aquesta cabana d'Hangar per acabar la tesi va ser una espècie també d'aïllament, de buscar un espai on aïllar-me, on d'alguna manera com aquest buit que hi havia dins del cub, no? I jo en aquell moment no vaig ser conscient, però després amb el temps és que geomètricament, conceptualment tenen... Una era un buit i l'altra era jo, simplement. I un tercer pas, que potser té un punt de partida molt anecdòtic, però que és així, no? De cop i volta vaig veure que havies comprat una floristeria
amb totes les plantes que hi havia al seu interior, i és una floristeria que jo hi havia anat molt, molt, molt sovint, no? I llavors bé, com dic, parteix d'una anècdota, no? Però torna a ser un element que em va fer pensar, no? Que, bueno, per què un artista compra tota una floristeria, no? I revisant una mica per fer aquesta gravació he trobat la fotografia de com després de ser exposada a la Galeria ADN de Barcelona, no, tot amb caixes, vull dir que és com una altra visió, no? Molt, molt, molt estranya d'una floristeria encapsulada, no? Amb caixes de cartró, amb totes les plantes a dins que ja no les veus, no? I bé, vull dir, torna a ser un punt, no? Per mi, d'enganxar-me, no? A veure què és el que seguies fent, no? Sí, no, en aquest cas de la floristeria, el motiu d'arribar a la floristeria en si va ser una mica com el fet de portar alguns projectes també mesurant coses ja, no? I com el repte, o sigui, a mi una cosa que m'interessa de quan faig un projecte on mesuro alguna cosa és justament l'error que es produeix en aquesta mesura, no? És a dir, com la dificultat, la impossibilitat que normalment es té a l'hora de mesurar aquella cosa, no? Normalment sempre hi ha un error associat i m'interessa molt el fet de com mesurar cada un dels elements en funció de la precisió que tu necessites per mesurar, perquè al final constantment estem mesurant coses, no? És a dir, quan entrem per una porta, quan agafem unes bosses, quan anem a comprar, sempre estem constantment mesurant. El que passa que la majoria de coses sempre són elements familiars que sabem més o menys quin pes o quin volum o quina distància hi ha, llavors no ens sobten, diguéssim, no? Però no parem de constantment estar xequejant, diguéssim, la nostra percepció o la nostra visió d'uns elements que no som nosaltres mateixos amb la realitat que finalment és, no? I llavors això, i amb la floristeria va ser la idea de, vull mesurar una planta, vull saber com mesurar una planta. I llavors va ser vaig començar a mirar diferents algoritmes que podia haver-hi com per mesurar la planta, etc. Jo moltes vegades els instruments o els algoritmes que faig servir per mesurar els faig jo mateix perquè són tan específics de cada element que necessiten com la seva especificitat. I llavors va ser, una planta la podria mesurar, però clar, i vaig començar a veure que en funció de quin tipus de planta era, si era un roser o un cactus o el que sigui, cada una tenia la seva geometria, el seu color verd, la seva reflectivitat, i cada un d'aquests paràmetres feien que necessités uns mètodes o uns altres, no? I llavors va ser, doncs no puc només mesurar una planta, necessito mesurar-ne 3. I llavors va ser, però quines 3? No, 3 no, 10, però quines 10? I llavors va ser doncs jo no sóc capaç de poder decidir quines plantes agafo, i llavors d'alguna manera el següent pas com obligat era que algú hagi decidit les plantes per mi, i és tota la floristeria, no? I aquesta floristeria, de fet, va estar, com deies, a la Galeria ADN, i després me la vaig endur, quan vaig estar a la residència a la Rijks Academy durant mig any, me la vaig endur cap allà també, després va estar a una exposició a Brussel·les, i ara la majoria que han viscut estan a casa meva, no? I això és una cosa que també em sembla interessant, el fet de que moltes vegades quan comences un projecte, o jo quan començo un projecte, després no sé ben bé cap a on anirà, no? Perquè en aquest cas, per exemple, la idea era mesurar durant un any les plantes. És a dir, jo volia mesurar els canvis durant un any de les plantes i després ja veiem el que fèiem, com siguéssim, no? Però de seguida me'n vaig adonar que no tenia molt sentit, no? El fet de mesurar-les durant un any. O sigui, de seguida el projecte se'n va anar cap a una altra línia, que era com aquestes plantes les vull tenir d'alguna manera al màxim possible amb mi. I llavors formen part del meu corpus de treball, però no directament estan en una exposició ara mateix, no? Però sí que tots els pensaments que m'han portat a aquestes plantes estan d'una manera o una altra, no? I quan comentàvem aquest projecte, una de les coses que em va quedar molt, molt gravada és la dificultat que tenies per portar-les
no? A segons quins països, no? La dificultat que unes plantes poden tenir de travessar fronteres, no? I això em va impressionar molt, no? De dir una cosa tan senzilla com és passar una planta, no? Portar-te una planta, com tu dius, no? Potser les vas poder moure per Europa, però en canvi cap a Estats Units ja no la podies portar, no? I això trobo que marca com una lectura afegida, no?, al projecte, no? Perquè, vull dir, des del teu punt de vista és molt la mesura i tal, però després aquí hi ha una lectura també sociopolítica, ecològica, etc., que desborda una mica el principi inicial de la floristeria, no? Sí, per suposat, i que realment jo no coneixia totes aquestes limitacions que hi havia, però justament la idea era, aquestes caixes era portar les plantes, o sigui, es van fer les caixes amb la mida de cada planta per portar-les als Estats Units, perquè jo en aquell moment anava un temps a viure als Estats Units i va ser com, vale, doncs m'enduc les plantes. I de les, no sé quantes, 300 i pico plantes que teníem, només podien anar-hi, al final, crec que eren 7 o 8, perquè hi ha un llibre, hi ha unes condicions, però més de 500 pàgines, que es diu Plants for Planting, és un llibre que a mi em sembla espectacular en el sentit de la mesura que deies, és com hi ha certes plantes que si ja passen de certa alçada no les pots portar. I totes les limitacions, no? I és increïble, i després a partir o sigui, se'm va quedar com pendent el fet d'intentar veure quina seria com la planta, com, o sigui, igual que sempre, jo he llegit alguna vegada com que el passaport espanyol és dels passaports com que més pots anar a tots els països del món, doncs quina és la planta que podria anar a més llocs del món, no? Però sí, tota aquesta lectura socioeconòmica que dius i política i les plantes, igual que les persones, tenen exactament igual. Tenen un passaport, la majoria d'orquídees, per exemple, tu fixes en l'etiqueta, posa el seu passaport, la majoria venen d'Holanda, o sigui, és com... No, i de fet hi ha tot aquest tema de les plantes invasores, no?, que d'alguna manera doncs, són molt perjudicials per segons quins contextos, no? I llavors hi ha tot un procés, ara fa poc, veia a La Palma, tot un procés de neteja, no?, de plantes invasores, no?, i de deixar les plantes autòctones, no?, preservades amb una roca perquè els animals o les aus no se les mengin, no? O sigui que és veritat, d'entrada sobta, però després és veritat que tot aquest tema, no?, de les plantes autòctones versus les invasores, doncs té el seu... Però una vegada parlant a partir d'un projecte que vaig estar fent a la Fundació Miró, que era... Precisament volia parlar d'aquest projecte perquè és el quart projecte en el que abans de començar a treballar amb tu en algun projecte, doncs eren els 4 projectes que jo m'havia mirat molt atentament, no? Com és aquella plantació a l'entrada de la Fundació Miró, no? Que va estar durant un any veient com creixien les plantes. Sí, en aquest cas el projecte era a partir de la idea de la mel mil flors, que és aquesta mel com així barata de supermercat, no? I em agradava molt aquesta idea com de que passes d'una mel que és d'eucaliptus o de taronger o com una només, no? D'una a 1000, no? Aquest canvi, aquest salt tan gran. I el projecte com parteix o sigui, en aquest cas és igual que estàvem parlant de la idea de la mesura, també hi ha òbviament la catalogació, és a dir, un cop tu mesures o coneixes certes coses, les has de classificar d'alguna manera, no? M'agradava aquesta idea de que una persona, de que la idea era com que una abella, diguéssim, a partir d'aquestes flors i plantes que hi havia a la Fundació Miró, pogués fer realment una mel mil flors, no? És a dir, pogués com agafar el pol·len de 1000 tipus de plantes diferents, no? Llavors va haver-hi un botànic que va estar durant mig any recollint 1000 tipus de plantes diferents que les vam plantar allà a la Fundació Miró i llavors després vam estar analitzant quantes en sortien, van sortir 250 o bastantes, però alhora relativament poques. I clar, va passar que o sigui, es anaven agafant totes aquestes plantes i... Perquè un projecte així, com el
com el tanques d'alguna manera, no? Perquè és tot un any, vull dir, un any de veure com les plantes, no? Una persona especialista que les va controlant, però després d'aquest any, com tanques tu el projecte de dir, això que dèiem, no han sigut 1.000, han sigut 200, però com tanques, no? Quina valoració en fas? A nivell de valoració en aquest sentit no n'hi havia cap. O sigui, quan vam començar a plantar-la, o sigui, vam fer tota una bola amb les 1.000 tipus de plantes diferents i les vam posar allà, no hi havia cap idea de si sortirien, no teníem ni idea de quantes sortirien, no? I diguéssim que si n'hagués sortit, inicialment va començar a sortir només una. I va ser com, ostres, que això de les plantes invasores estàs dient quin fracàs, però va ser com, bueno, si surt una només, és que surt una, no hi ha... És un laboratori, d'alguna manera, o sigui, amb la Teresa Garnatxa, que era la directora de l'Institut Botànic, jo li deia, o sigui, això és com una espècie de laboratori i el que surti, sortirà, no hi ha una conclusió d'això, jo no la buscava en aquest sentit, però una cosa que em va semblar molt interessant és el fet que sí, efectivament, al cap d'un any van treure les plantes, o sigui, es va acabar el projecte i van fer un forat, un sòcol, i van treure tota la terra amb totes les plantes, però si encara vas allà detingudament, i van ficar-hi gespa, o sigui, van plantar gespa, tal, però si tu t'hi fixes, encara van apareixent plantes d'aquelles. I això em sembla increïble perquè s'ha intentat erradicar 1.000 vegades i no hi ha manera. I el projecte aquest seguirà viu sempre, perquè, o sigui, estan allà d'alguna manera aquestes llavors i és que si tu passes per la fundació només veuràs gespa, però si t'acostes... Ara la propera vegada que vagi aniré a observar és molt fàcil. la gespa. Només ves allà i veuràs un perímetre on hi ha plantes diferents. Però bé, aquest és un punt final fantàstic, és fantàstic, per un projecte com així, que no té mai final i que continuarà viu, no? Sí. Exradio, un projecte d'art. Espai de reflexió.